Sí, hola, bon dia. El meu nom és David Descombes i avui farem una sessió d'esport en família per adults i per gent gran. Farem un treball relacionat amb el de l'altre dia, farem un treball d'esquena, treballarem els grups musculars de l'esquena i, a diferència de l'altre dia, que era un nivell d'iniciació, avui els exercicis que farem seran per un nivell de miqueta més avançat, no gaire més, eh? Vale? Llavors el que farem ara és començarem agafant una cinta Theravant, vale? per fer una mica de mobilitat articular, per fer l'escalfament, i seguidament farem 8 exercicis relacionats amb l'esquena. Més o menys farem unes 15 repeticions per exercici, descansarem un temps entre exercici i exercici i al final doncs, farem algun estirament. Vale? Comencem agafant la cinta Theravant. El que fem és de generar una mica de tensió, vale? I el que fem és portar des de davant la cinta cap enrere, passant per sobre el cap i fins a darrere. I d'aquí en comptem 15. Una. Dues. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. Deu. Onze. Dotze. Tretze. Catorze. I 15. Vale? Ja hauríem fet l'escalfament. Ara el que fem és passar a fer el primer exercici a sobre de la màrfega. El que fem és col·locar-nos... flexionem una cama, un peu aquí al davant, l'altra cama al darrere, i el que fem ara és fer un moviment de cadera, des d'aquesta posició, fer un moviment de cadera endavant i tornem a la posició inicial en què la nostra esquena es manté recta. Vale? Igual que abans, farem 15 repeticions per un costat i 15 repeticions per l'altre. Vale, ja n'hem fet 15, fem un canvi de cames, ens col·loquem bé. Ja hauríem fet el primer exercici. Ara, el següent exercici que farem el continuem fent a sobre la màrfega i el que fem ara és de col·locar les dues cames, els dos genolls aquí de costat, i el que fem ara és de portar els braços cap endavant
al mateix temps que fem una flexió de tronc. Sí? El que fem és aquest moviment. Des d'aquí, tornem enrere. Agafem aire quan som a dalt i el traiem mentre els braços se'ns allarguen, se'ns estiren endavant. Una. Ara ja hem acabat aquest exercici i ara el que fem és utilitzar una cinta Theraband. El que fem és ara de sentar-nos al terra, ajuntem les cames i el que intentem fer és de portar la cinta plana perquè no se'ns escapi, la portem plana aquí sota dels peus, a la planta del peu. I el que fem és, intentant de que hi hagi la mateixa distància als dos costats, i el que fem ara és de portar els braços cap aquí, vale? Des d'aquí obrim amb V. Baixo i torno a elevar els braços enrere. I comptem 15 repeticions també des d'aquí. Una. Ara ja hauríem acabat les 15 repeticions. En aquest exercici el que era important és de no bascular l'esquena i de mantenir els braços estirats tota l'estona. Vale? Passem al següent exercici ara. Ara el que fem és de continuar aquí sobre la màrfega i el que fem ara és de portar un braç cap a dalt i l'altra mà ens toca aquí davant. Per fer una flexió de tronc. Des d'aquí venim cap un costat i tornem a la posició inicial. Des d'aquí cap a una banda i al mig, intentant que la mà del terra no se'ns separi del terra. Comencem des d'aquí. Una. Ara el que fem és canviar de costat, posem la mà a terra, portem el braç cap a dalt i cap a un costat.
molt bé, descansem un moment, bevem aigua, important hidratar-se sempre. Continuem ara amb la cinta, ara ens col·loquem drets i el que fem és de portar la cinta teravant, aquí a l'alçada dels genolls, separem les cames, els peus que ens quedin a l'alçada de les espatlles i el que fem ara és de portar els braços enrere, des d'aquí fins aquí dalt. Vale? Per generar més o menys tensió, la podem agafar des de més a prop o de més lluny. Si l'agafem des de més lluny, no ens costarà tant el moviment. ¿Vale? Comencem des d'aquí, mantenim l'esquena recta i anem enrere. Aquí, una. Dues. Deixem estar un moment la cinta per davant. Tornem ara a la màrfega i el que farem és de fer planxes laterals. ¿Vale? I de quina manera ho farem això? Ens col·locarem de costat, posarem l'avantbraç que ens mantingui el cos fort i el que fem ara és de estendre les cames en aquí, sí? Que adoptem aquesta posició d'aquí. Des d'aquí el que hem de fer ara és d'aguantar 10 segons. Vale, passat aquests 10 segons, fem un canvi, col·loquem un braç i girem. I mantenim la cadera elevada, eh? Hem de notar que ens tira aquesta part d'aquí. Canvi. Ara aniríem per la segona sèrie. Canvi de costat. Canvi. Anem a per la tercera. I l'última.
Vale, anem a agafar ara la Fitball. Ens posem en quadrupèdia i el que fem ara és d'allargar els braços fent rodolar la pilota. El que fem és, des d'aquesta posició inicial, portem el cos cap endavant, els palmells de les mans es miren i el que fem és fer aquest moviment. Des d'aquí tornem a la posició inicial. Des d'aquí farem 15 repeticions. Agafem aire i el traiem. Una. Ja hauríem acabat aquest exercici. Tornem a agafar ara la cinta TheraBand i anem a fer un moviment de rotació d'espatlla. Passarem la cinta aquí a l'estructura metàl·lica de manera que ens generi una tensió i el que fem ara és separar lleugerament les cames i el que fem és de mantenint el colze a prop del cos d'obrir aquí. I d'aquí en fem 10 ara. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Fem un canvi de costat. Una. Dues. Tres. Quatre. Cinc. Fins aquí els exercicis que us volia ensenyar avui. Ara el que fem és de fer un parell d'estiraments. Anem a estirar el tríceps aquí ara. Canvi de costat. Tenim aquí també. Aquí estaríem estirant el part del pectoral i també part de l'esquena, Canviem de braç. Bé, fins aquí la sessió d'avui d'Esport en Família per adults i gent gran i espero que us hagi agradat.